Mònica, del grau de Bioquímica i Ciències Biomèdiques de la Universitat de València, i el meu projecte Natura consisteix en la modelització dels mecanismes moleculars del càncer utilitzant un videojoc. Els principals objectius del meu projecte són per als alumnes de quart d'ESO que coneguin els mecanismes moleculars del càncer d'una forma senzilla i per als alumnes de primer d'ESO que aprenguin els conceptes clau del càncer a través d'un videojoc. Per tant, el que es busca és fer l'aprenentatge senzill i entretingut. Les activitats que hem desenvolupat són, per un costat, 3 sessions teòriques a mode de classe magistral amb els alumnes de quart d'ESO i 2 proves amb el Kahoot, una al principi per a veure quins coneixements previs tenien i una altra al final de les sessions per a veure què han après. El que queda per fer és una sessió per a mostrar el videojoc als alumnes de primer d'ESO. El videojoc tractarà d'explicar de forma senzilla la biologia molecular del càncer. La plataforma amb la que l'estic desenvolupant és Stencil. Tractarà de mostrar d'una forma simple el procés que segueix una cèl·lula per a convertir-se en cancerígena, basant-se en el concepte central de que la cèl·lula va acumulant diverses mutacions que li permeten proliferar sense control. Així podem veure el procés. Una cèl·lula normal va acumulant mutacions i finalment es transforma en una cèl·lula cancerígena. Després, aquesta cèl·lula cancerígena comença a proliferar sense control i acaba formant un tumor. Bé, això és en el que consisteix el meu projecte. Espero que vos agradi molt i que pugui servir d'aprenentatge.